Anem a veure el funcionament de Feedly. Feedly és un estàndard força popular d'agregador al núvol. En primer lloc tenim l'opció per entrar a través d'usuari i contrasenya o d'entrar-hi per primera vegada. Si optem per entrar-hi per primera vegada, el que ens demanarà serà la informació de la nostra compte de Google. I quan optem per entrar-hi directament, si hem vinculat la informació del nostre compte de Google, és a dir, del nostre compte de Gmail, també ens ho reconeixerà de manera immediata. Nosaltres acceptarem i entrarà ja directament en el programa. Un cop entrat en el programa, per carregar continguts ho podem fer a través de les opcions que ens ofereix ell o posant-li una adreça d'algun contingut aquí. Per exemple, si anem al canal de Societat de l'Ara, copiem l'RSS, ens l'emportem, l'enganxem aquí, fem intro i veiem que ja ens ha carregat aquest canal i ens dona diferents opcions de visibilitzar-ho, diferents opcions de tractar-ho. Una altra manera que té d'afegir-hi continguts és a través de la importació d'un OPML, que és un fitxer que podem mantenir al nostre ordinador amb tota l'estructura de canals que haguem creat amb algun altre agregador. Des d'aquí farem clic i seleccionarem dins del nostre ordinador el fitxer OPML corresponent.